mescla representa l'essència, representa el valor, representa el sabor, representa el producte, representa l'esforç de moltíssima gent, la dedicació i sobretot el Delta. La veritat és que aporta ser un aparador de lo bo i millor, de lo que representa el Delta, no? I des del cor del Delta, en aquest sentit, esta és la 7ª edició de Mescla. Quan vam engegar la transformació del Tebre a partir del 2015, una de les coses que teníem molt clares era que havíem de fer una fira, no? I que aquesta fira havia de ser una projecció de tot el bo i millor, i que havia de servir per a dues coses. Una, despertar orgull de poble, de la ciutadania, que tenia pues, una sensació de poca il·lusió en aquell moment, no? I per l'altra banda poder atraure visitants i gent de fora per a també projectar-vos. I això ha sigut Mescla en aquestes primeres edicions. Des del 2016 pues, anàvem al voltant d'unes 7.000 degustacions durant 3 dies. L'any passat, no l'altre, vam batre un rècord absolut de 24.000 degustacions i l'any passat pues, va ser un èxit rotund en més de 60.000 degustacions. El que volem a Mescla és posar en relleu i en èmfasi dues coses importants, no? Una és el producte i l'altra és la manipulació del producte. Per això pues, tenim el producte local, aquell producte que ens caracteritza, l'ostra, el musclo, l'anguila, el pato, l'arròs, no? Tot aquell producte que ens caracteritza i que és el que li donem èmfasi. I l'altra cosa és que en les millors mans se transforma fins a 10 cuiners locals de reconegut prestigi, en aquest cas molts cuiners més a nivell local que no poden estar tot el cap de setmana i que porten el seu producte puntualment en hores diferents. 22 cuiners en total durant aquest cap de setmana, dels quals hi ha 6 estrelles Michelin de tot el país i 2 estrelles verdes. Per tant, Mescla és el producte traduït i transformat en sabor, no? I en el millor entorn, el millor paisatge i la millor essència d'una gent acollidora com és la gent del Delta.